En la Fara de Pérez, ahí en el cor de Rusafa. No te sentí, por repetirlo. Ay, la Vita ya no oye con la megafonía esta, yo no sé cómo tengo voz, no sé. ¿Qué actes teniu per davant? ¿Qué actes teniu? No sé. Ahora ya habéis hecho la ofrenda, que es lo importante, ¿no? Sí. Pues ahí está la comisión, a ver si te quedas aquí en la plaza. Gracias. De res. I n'hi ha molta gent que a l'hora d'entrevistar-la diu no escolta res, pues així estem des de les 4 de la vesprada, però així tota la gent es pot enterar els milions de persones que n'hi ha al voltant de la plaça. I que bonica està esta plaça, la Mare de Déu, la imatge floral, el cimborrio de la catedral de València, la immensa elegància que té, el Micalet, la porta dels apòstols, l'escenari tots els dijous del Tribunal de les Aigües, patrimoni immaterial de la humanitat. I ara està entrant per el carrer del Micalet la falla de Sant Vicent, Amparo Iturbi. Amparo Iturbi era la germana del gran músic, ella també la música, de Pepe Iturbi. I estos días es pot veure esa exposició interessantíssima en el Palau de la Música. Ausi Sánchez Ramírez, fallera major de la Comissió de la Falla de Pérez. Ja tenim així a la fallera major de la Comissió de Sant Vicent, Amparo Iturbi, la senyoreta Paula Virginia Tinajera. I la fallera major de la falla de los Pérez. Abans hem entrevistat a la infantil, però tu així estàs plorant. Has escoltat les paraules? És cosí, nebot o què és? Perquè t'ha dit unes paraules que s'han eixit, És el pare dels meus fills. És el teu marit? Sí, és el meu marit, però me l'estimo molt, molt, molt. Que bonico, que paraules. Tant els meus fills que ja fa molts anys que no venien a l'ofrena i estic molt emocionada. Com estàs vivint com a fallera major d'esta falla tan popular, la falla dels Pérez? Molt bé, ha sigut un any, enguany ha sigut perfecte, perquè hem tingut que estrenar casal,